una bona notícia que hem conegut este matí. És una bona notícia per a la comarca de la Vall d'Albaida, la meva comarca, i especialment per a Ontinyent com a capital de la comarca, ja que el curs que ve començarà a implantar-se el nou grau d'infermeria al campus universitari d'Ontinyent, amb 65 noves places, i que a més també això suposarà, diguem-ne, que una revitalització en tots els sentits de la ciutat, no sols en quant a l'oferta formativa de cara a les persones, sinó com també, per exemple, en el sector econòmic, la repercussió que pugui tindre també que l'alumnat augmente, l'alumnat del campus fins a més de 1.000 places, suposa que serà una cosa molt positiva per a l'economia de la ciutat. Felicitar a totes les persones que durant molts anys han estat treballant per a que això siga una realitat. La legislatura anterior, en un govern municipal treballat per el Partit Socialista i Compromís, es van començar les gestions i ara la universitat ha confirmat que per fi es materialitza i aquesta carrera s'unirà a les que ja existien i augmentarà l'oferta formativa de la ciutat. Per tant que jo tinc moltes amistats, inclús família, que han estat estudiant fora, a Tortosa, per exemple, infermeria, i pense que aquesta és una bona notícia també per a consolidar la capitalitat d'Ontinyent i de la Vall d'Albaida en les comarques centrals com a un nucli universitari important, i que això de cara al desenvolupament futur de la ciutat en tots els sentits, a la retenció del talent, de moltíssima gent formada que pugui quedar-se i després emprendre, a banda d'anar a treballar a l'hospital, per exemple, amb la carrera d'Educació Física i Esports que també existeix, o amb la carrera d'Administració i Direcció d'Empreses, el que es fa també és tindre una oferta formativa que el que permetrà serà que després en l'àmbit econòmic es desenvolupen molt millor les coses i que també pugui generar llocs de treball que falta ens fa.